Quan planifiquem una eixida de camp, hem de pensar un poc quin és l'objectiu bàsic d'aquesta eixida. De prospecció, diguem, massiva d'una zona concreta d'un territori, o eixides a recollir material molt concret. Prèviament tenim un treball de gabinet que és detectar, per exemple, quines són les zones de les quals en el nostre barri hi ha poc de material, zones, per exemple, del territori que se coneix poc la seva biodiversitat. En cas de que anem a buscar un material en concret, conèixer exactament quines són les poblacions conegudes d'aquest tàxon. En la mostra que conservem en el herbari, és a dir, en el plec, hem d'intentar mostrar tots aquells caràcters o característiques que són necessaris per a després fer una correcta identificació de la planta. Hem de veure i fer les eixides en aquella època en què la planta presenta aquesta major part de característiques. L'època que més solem eixir és quan les plantes estan en floració. Moltes vegades necessitem també, per exemple, que tinga fruits per a poder determinar exactament de quina planta es tracta. El que fem prèviament el dia abans o la setmana d'abans és planificar un poc quina va ser la ruta que anem a seguir durant l'eixida. Una vegada en el lloc, el que anem fent és diverses parades per tota la zona, cobrim un radi d'acció i agafem el que serien les eines bàsiques de recol·lecció, és a dir, motxilla, tisores de podar, la llibreta i la tauleta per anar anotant tot allò que anem veient i unes bosses de plàstic on anem guardant totes les mostres que recol·lectem. La quantitat de mostres que recol·lectem dependrà molt, evidentment, de l'època de l'any i sobretot en la finalitat que havíem comentat de l'excursió. Cada mostra la conservem dins una bossa de plàstic ben tancada perquè d'aquesta manera evitem que se deshidrati excessivament i la planta patís menys fins al moment que la prenses. De tota manera, per a reduir també aquest impacte de la dessecació, durant una premsa de camp ja va donant-se o produint-se el procés de dessecació i premsat que quan arribem al jardí botànic finalitzarem amb les premses grans que aquí tenim. De l'excursió ja quan arribem al jardí botànic o bé a l'endemà ho passem a una premsa, diguem, més convencional on pots exercir una major pressió per a deixar les plantes el més xafades possibles i a més, per accelerar el procés de dessecació incorporem una corrent d'aire calent d'un dia. En 24 hores la major part de les mostres que recollim ja queden totalment prensades i seques per a continuar amb el seu procés de preparació abans d'incloure-ho ja en els compactes definitius. Quedaria muntar-ho sobre el suport definitiu i ja la seva informatització en la base de dades i la inclusió en els compactes. El que més m'agrada de la meva feina és que no t'estàs per avorrir-te. M'explique. És tanta la diversitat de coses i tasques a fer en un herbari que només canviant d'una tasca a una altra ja no tens temps per avorrir-te, com ja he dit. I sobretot, com que a mi m'agrada molt eixir a la muntanya, és la feina perfecta perquè pots compaginar l'activitat d'eixir a l'aire lliure amb l'activitat de recerca i de descoberta de la nostra biodiversitat, de noves troballes de plantes, de noves poblacions de plantes rares que no esperaves trobar en algun lloc i que en qualsevol moment te trobes inesperadament en qualsevol raconet de la nostra geografia. Ai, sí.